guitarra de la portalla, un fulblan per encetar. Quan decidis que és on vols anar, serà el moment de mantendre el viatge. Au, despleguem veles, un viatge d'aventures, per viure els nostres somnis. Si ara tot s'encolla, quina classe de viatge ens esperarà? Així tots podrem viatjar en plena llibertat. I este sentiment mai tindrà fi. Tots compartim l'emoció de ser un equip i això ens durà al final. Comencem a viatjar i pronte tots junts guanyarem, i pronte tots junts guanyarem.